Bona nit. Els alumnes de Quart d'Eso de Cardedeu han fet aquesta setmana les proves d'avaluació de la Generalitat. Aquesta vegada s'han examinat per primer cop de la competència científico-tecnològica. També us explicarem que la Junta de Govern de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat fer-se soci de la cooperativa Som Energia, que ofereix energia verda i renovable a Catalunya. i sentirem fragments d'enemics de l'anar fent el primer disc en comú de Red Peril i el col·lectiu Bionic. El grup Igual a ha ofert a Cardedeu el boi millor del seu repertori que barreja música funky i soul. De tot això de molt més en parlarem al Cartadeu Informatiu d'avui. Comencem. La mort de Muriel Casals el cap de setmana passat va commocionar persones de diferents signes polítics i les mostres de condol s'han succeït durant aquests últims dies. A Cardedeu, persones a títol individual van convocar diumenge al vespre una concentració davant l'Ajuntament per homenatjar la seva figura. Militant al suc i iniciativa va passar després en encapçalar Òmnium Cultural entre el 2010 i el 2015 i en aquests últims mesos va ser diputada de Junts pel Sí. Amb la seva mort s'ha dibuixat a Muriel Casals com una peça clau del procés sobiranista. Justament ara fa un any, Muriel Casals va ser a Cardedeu reivindicant tots la necessitat d'unes eleccions plebiscitàries com les que finalment van celebrar-se el 27 de setembre. A la concentració de Cardedeu hi van assistir prop de 200 persones. Entre els assistents hi havia regidors d'Esquerra, la CUP i Convergència. L'acte es va cloure cantant els segadors. Gràcies per tot, Muriel. Continuarem sense tu, però ho farem o era el somni que formava part d'un grup. Un grup de... Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ens lamentar-ho molt, jo vaig dir que, que era, crec que ha estat una persona imprescindible pel procés, Curiosament, tot i la seva trajectòria, perquè avui llegim una mica la seva història i venia doncs, de moviments d'esquerra especialment, però jo penso que és curiós que s'hi ha sentit tret amb ella molta gent, precisament de, de del costat doncs, més convergent. La veritat és que uh, uh, és una curiositat que penso que ella ha, ha set estat capaç de treure a molta gent cap al procés i que sense ella no, podíem, no estaríem on som, seguríssim que no, i la trobarem molt a faltar. Dimarts i dimecres d'aquesta setmana, més de 67.000 alumnes han fet les proves d'avaluació de quart d'ESO de la Generalitat. Ja fa cinc anys que es realitzen i aquesta vegada, com a novetat, també s'han avaluat de la competència científico-tecnològica. Justament és la que els alumnes de l'Institut Manuel Raspall han trobat més complicada. tots ben concentrats per les proves de competències bàsiques de llengua estrangera i en especial la científico-tecnològica, que és novetat aquest any. Diuen precisament que aquesta ha estat la més complicada, en especial per a aquells que no fan l'itinerari científic. Ha estat difícil perquè sortíem els temes que no havíem treballat i de majoria d'alumnes, bueno, jo sí, però hi ha molta gent que no fa el quart d'ESO científic. Jo no faig ni tecno ni... Ni res de ciències, llavors pues, no sé molt. Jo faig tecnologia i física i química. Havíem fet algunes matèries a classe, però hi ha hagut una part que havia de recordar coses que havíem fet a primer d'ESO o a la segon. Ja són cinc anys celebrant aquestes proves d'avaluació i des de la directiva creuen que els alumnes cada vegada se les prenen més seriosament. S'han anat assentant, uh, s'han anat assimilant i uh, també hi ha tot un treball informatiu previ a les proves. Enviem informació a les famílies, uh, uh, es treballa el, uh, aquest aspecte de tutoria, s'informa als alumnes quin és l'objectiu d'aquestes proves. Els resultats de les proves serviran per veure el grau d'assoliment de les competències que tenen els alumnes de quart d'ESO i a partir d'aquí els centres podran fer una ...la correlació entre els seus resultats educatius... ...i els de tot Catalunya. La Junta de Govern de l'Ajuntament de Cardedeu... ...ha aprovat fer-se soci de la cooperativa Som Energia. Amb aquest tràmit, l'Ajuntament passa a ser soci de, pli... de ple dret... ...de la primera cooperativa que ofereix energia verda... ...i renovable a Catalunya. La cooperativa Som Energia ha sumat un soci més... ...i en aquest cas es tracta de l'Ajuntament de Cardedeu... És la primera que ofereix energia verda i renovable a Catalunya. I en els propers mesos, el consum elèctric d'equipaments culturals com el cinema a Les Barges, el Centre Cultural o Vila Paquita estaran subministrats amb energia renovable eh, suposa també una contribució amb el medi ambient i, amb, i també per una qüestió de, de no sempre dependre amb el model hegemònic de les empreses eh, dominants, sinó també amb una qüestió més, més cooperativa i més democràtica. Així, en números eh, reals, doncs caldrà veure-ho també amb el consum que anem aconseguint, perquè així com, com prèviament costa de dir. És un pas més cap al compromís amb l'eficiència energètica i per combatre el canvi climàtic. En aquest sentit, la progressiva contractació d'energia verda i renovable, al igual que la venda cap a un model d'economia social i cooperativa són dos dels propòsits que recull el Pla d'Actuació Municipal del govern actual de Cardedeu. I ara anem fins a Llinars del Vallès perquè us en volem explicar algunes de les seves curiositats. En concret, us volem parlar de l'origen d'aquest topònim. Encara que de vegades l'etimologia dels topònims resulta controvertida o variada, en el cas de la denominació de Llinars del Vallès coincideix per unanimitat. Llinars significa que han sembrat de lli, i la primera referència d'aquest nom la trobem l'any 1919. Segons els estudiadors que han estudiat al municipi, els llinarsens de 500 anys enrere eren majoritàriament pagesos, si bé, segons es dedueix del registre de focs de les llars, al segle XVI, alguns alternaven el conreu amb la producció textil, la qual cosa porta a pensar que és lògic que el cultiu d'allí fos un tret significatiu del municipi. Aquesta tesi està reforçada pel llibre del Martí Boada i en Josep Gordi l'evolució del paisatge vegetal de l'antiguitat del segle XVIII del Vallès Oriental. Cases, horts, vinyes i camps de cereals eren els principals elements que configuraven el paisatge agrari del Vallès al segle X. En quant a la forma com s'escriu Llinars del Vallès, cal dir que el 1982 es va fer una consulta a la Direcció Política Lingüística de la Generalitat i es va considerar que la forma correcta era més refinal i es va substituir per l'antiga forma sense R fer vins sense vinyes, bé almenys sense ser-ne el propietari. Aquesta és l'alternativa del celler abat de Cardedeu. Basant-se en el seu criteri personal, el paper que té el món vinícola es concentra en seleccionar els caldos, els caldos i proporcions. De moment, les seves tries han merescut un bon grapat de premis. Fa vuit anys, Jordi Abad va iniciar-se com a viticultor primer va fer-ho en el món del cava i des de 2013 s'ha capbussat també en el món dels vins. Ara bé, tot i produir vins com la Mamella de Monja, l'Estraperl o la Monius, aquest celler de Cardedeu no té cap vinya. Jo faig cates a diferents búdegues que, que vaig coneixent de la de territori de, de Catalunya i en el cas del primer vi del Mamella de Monja que són Montano, llavors també, també anem allà. No? Eh, què és el que faig? El que faig és, com he dit, provar els vins, fer la cata de vins, i a partir dels vins que hi ha en unes bodegues concretes, jo faig el copatge, vull dir, els percentatges que poden haver-hi de cada varietat en cada vi. Els seus vins van guanyar en dues ocasions la plata en els Premis Timber, un dels principals guardons a l'estat espanyol. I també, a nivell català, van ser bronze en els vins joves dels Premis Binari. Des de que van començar amb els vins, cada any han doblat la producció, tancant el 2015 amb prop de 15.000 ampolles venudes. Actualment s'estan obrint pas també en el mercat xinès. L'escola Les Aigües de Cardedeu forma part del projecte europeu Erasmus+, Més, on hi participen comunitats educatives de centres de Bèlgica, Itàlia, França i Grècia. Dijous passat van celebrar una mostra de cultura catalana on estaven presents diverses entitats del municipi. Un escenari poc habitual. El pati de l'escola Les Aigües ple a les 8 del vespre no només nens i pares i professors, sinó també bastoners, gegants, l'agrupació sardanista, els diables i els xics de Granollers, tots reunits pel projecte Erasmus Més. Treballem els sentits a través de l'art, les ciències i la història. Pels nens és una experiència única, perquè aprenen utilitat de l'anglès, perquè ens podem comunicar amb tothom, amb gent d'altres països. El motiu és intercanviar experiències pedagògiques i culturals. Per això han vingut una quinzena de nois i noies i una quinzena de mestres d'Itàlia, Grècia i Bèlgica. De fet, aquesta nit és un gran festival. M'agrada veure tradicions folklòriques de Catalunya que nosaltres no tenim. Són colors, vida... És meravellós. L'eix de tot el projecte són els cinc sentits Wake Up Your European Senses. Les trobades van començar l'octubre del 2015 i duraran fins al maig del 2017. Aquest cap de setmana el Centre Cultural de Cardedeu ha estrenat l'obra de la peça teatral Entre Ser i Existir. Dominic Boruki i Mireia que han treballat durant dos anys en la creació de l'obra que per fi han pogut compartir amb els espectadors. Dominic Boruc i Mireia Xalamanc han estrenat obra de teatre al Centre Cultural de Cardedeu després d'un llarg període de preparació. Entre i existir és una peça que combina dansa i teatre. Elements com la música i l'escenografia són escassos, però alhora claus per la narració i la interpretació que en fa el públic de l'obra. Trata de, de l'alma i l'espírit, o del ser i de l'existir. I l'existir es construeix a través de com eh, nombramos el món i el ser... Nacemos con el ser, però el ser al final és algo que aprendemos a reconocer y a nombrar y con esto nos formamos nuestra existencia. Hemos trabajado dos años, más que dos años. Sí. En eso. Un, uns dos anys i mig amb molta conversa, dialogant molt, compartint molt la nostra trajectòria com a professionals fins a arribar avui aquí, no? Com en aquest moment s'han trobat els nostres camins per i crear un diàleg entre nosaltres. Abans de començar l'obra, els artistes han demanat als espectadors que se separessin, deixant seients buits entre uns i altres. És un requisit que té una explicació. Creiem que quan estem, estem veient una peça, estem fent-ho sols, o sigui, nosaltres estem rebent visualment, auditivament, emocionalment, estem rebent-ho de manera solitària. Aleshores, volíem manifestar això, no? expressar això. La peça teatral està composada per dues parts amb dues perspectives totalment diferents. La segona part és improvisació. Com ja és que, que hi ha una estructura, en aquest cas hi ha una mínima... Bé, un, un anar creant una entesa no? entre nosaltres, una, unes complicitats, però és improvisació. Cardedeu ha pogut escoltar el primer disc en comú de Red Peril i el col·lectiu Bionic. El funky i el soul són els, són els estils en què es mou aquest grup igual a dir. Enemics de l'Anna Fem, així és com es titula el nou disc de Red Peril i el col·lectiu Bionic, un grup de música igual a dir que va presentar el seu primer treball diumenge passat al Tarambana. Aquest projecte musical va sorgir fa uns anys enrere gràcies a Marc Mateu, un compositor, productor, pianista i cantant que es va atrevir a treure el disc en solitari de Red Peril l'any 2014. Ara, ell, amb la seva banda, ha composat una sèrie de cançons que barregen el funky i el soul i que han estat creades amb la filosofia de l'Anna Fent. L'any 2014 em vaig decidir, finalment, a treure un predisc després de molts dubtes. Sí. Vaig fer un disc jo sol amb algunes col·laboracions i el 2015 vaig decidir eh, uh, intentar un banda que em feia molta il·lusió poder tocar, poder fer concerts sobretot, i a part poder tocar amb, amb un grup els meus temes. I després de bastant buscar, doncs vaig trobar aquests músics que tinc aquí darrere, que, que els he posat el nom de Col·lectiu Bionic, per diferenciar una mica el primer disc, amb aquest nou disc que he fet ara, que l'he fet amb ells. Aquest nou disc en conjunt s'ha presentat al públic aquest mes de febrer i durant els propers mesos, Red Peril i el col·lectiu Bionic es trobaran al Teatre d'Igualada i a la Bauhaus de Terrassa per mostrar el seu nou disc, Enemics de l'Anna Fent. Una tarda tristins, a... I avui a la secció d'esports ens tornem a fixar en el Futbol Club Cardedeu, que com ja sabeu celebra el seu centenari. Cent anys en els que han passat jugadors de la talla de Joan Vilà i fins i tot de Johan Cruyff i Carles Reixac en un partit homenatge. Fem tot seguit un repàs a la història del club. L'any 1916, alguns van decidir abandonar el joc de la bala per donar puntades de peu a una pilota. Va ser aleshores quan Cardedeu assisteix al naixement d'un nou esport anomenat futbol. El primer camp estava situat on hi ha ara la granja Viader, un terreny ple de rocs i aiguarols. Des d'aleshores de ha plogut molt i el futbol Club Cardedeu ha anat evolucionant. Ha canviat molt en tots els sentits. Eh? Actualment... Eh, todos los entrenadores son personal cualificado, con estudios, con cursillos hechos en federación de fútbol. Y a nivel de federativo también ha cambiado mucho. O sea, todo es más eh, lógicamente informatizado, más organizado. El tema mutualidad deportiva pues, también está mejor que antes. O sea, ha habido un cambio en los últimos 15-20 años muy importante. la superfície en la que juguem ja no és la que jugava abans que era terra, sinó que ja, ara ja és artificial. Els entrenadors cada vegada estan més preparats. Eh, ara també hi ha una normativa a nivell de federació que t'obliga a que estiguin titulats, cosa que abans doncs eh, voluntàriament era qualsevol pare agafava l'equip perquè no hi havia ningú. Ara això ja no passa, no? Ara els entrenadors són tots titulats, Eh, bueno, eh, hi ha una base formativa important i, i normalment nosaltres intentem que, que, bueno, que, que els entrenadors tinguin també una certa experiència, que hagin jugat a futbol, que sàpiguen una mica com funciona tot. 100 eh. anys són més que una vida i pel Club Futbol Cardedeu han passat jugadors com Aureli Altimira, Jordi Viñals o Joan Vilà, que va ser el primer en fitxar pel Barça l'any 1970. Em fa una especial eh, il·lusió per diversos motius. No? Primerament, per al fet en si eh, dels 100 anys. En segon lloc, perquè en formo part. Una part eh, important de la meva vida va ser aquí a Cardedeu, en el club de Cardedeu. Eh, també perquè el meu pare va ser president del Cardedeu. I és que aquest no és el primer aniversari que Vilà veu celebrar al Cardedeu. Diu que encara recorda quan el club feia 50 anys. Jo tenia 11 anys en aquells moments i recordo que en el sopar de, de, de celebració i ens vaig necessitar un poema de l'Esteve Peric. Altres actes especials que en Joan Vilà també recorda és aquell partit homenatge abans de retirar-se on van jugar-hi Cruyff i Reixac vestits amb l'equipament del Cardedeu. Va ser un, tot un aconteixement perquè veure el Cruyff i el Reixac vestits amb l'equipatge del Cardedeu la veritat és que va ser impactant en els seus moments. No? Va ser un dia molt maco. I els que encara vesteixen de blanc, vermell i blau també viuen el centenari amb gran il·lusió es nota aquest any que bueno, hi, ha, hi ha alguna cosa especial no? o diferent de, de, la resta de temporades. No? Estan com molt expectants a veure els altres del centenari perquè saben que igual venen els veterans del Barça, saben que igual ve la selecció catalana, i llavors estan molt expectants a veure les sorpreses no? que es preveuen de cara, sobretot al mes de maig. No és gens fàcil arribar a un centenari i com tot el que dura tant és perquè hi ha una base sòlida i moltes persones que creuen en un projecte. Sembla fàcil, no? sembla que tot va bé, bé donat i bé sol, no? però clar, al darrere hi ha una, una feina molt important. Uh, ara estem, estem acabant de preparar el llibre del centenari i quan fas la lectura de coses que van passar doncs fa 70, 80 90 años a contar, eh, que es muy complicado ¿no? los pilares principales hay que buscarlos en toda la en todo la eh, digamos gente de antes y gente de ahora Llega, estos 100 años se debe a un montón de gente que siempre ha trabajado para el CAREDEU. a nivel personal para mí es un, un honor y un orgullo ser presidente en este, en este año, sin olvidar nunca las anteriores juntas que han habido. Hi ha molts entrebancs, els clubs petitets sobretot tenen mol, molts problemes, problemes econòmics, problemes d'infraestructures, problemes de tota mena, i gràcies a persones que hi posen el seu esforç, la immensa majoria de les vegades, per no dir totes altruïstament, i una de les novetats és en Miki, la nova mascota del Cardedeu, frit d'un concurs entre els nens de fora i dins del club. Un club que està en alça i està vivint un dels seus millors moments. En els últims quatre anys eh, ha crescut el, el club en, en set equips. Eh, I això vol dir doncs, que hi ha moltíssima gent que, que vol estar en aquest club. No? Eh, també és veritat que cada vegada el club s'està professionalitzant molt més. Eh, ara mateix som un dels clubs de la comarca eh, en aquest sentit doncs, que, que més preparats estem i en aquesta línia estem, estem treballant. Ara mateix el Futbol Club Cardedeu té 27 equips, dels quals 24 estan federats. La salut del club és bona i esperen poder celebrar molts més aniversaris. Doncs nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou batalletes on podem veure David Fernández de Cardedeu l'any 1997. Tornem, com sempre, amb més informació en directe el dilluns a partir de dos quarts de deu del vespre. Bona nit.